Avui estàvem parlant que estan adjudicades les obres de reforma de l'edifici municipal del carrer de la Unió. Unes obres que podrien començar d'aquí a dues o tres setmanes i que serviran per crear el nou centre d'acollida per persones en situació d'emergència habitacional. Ho dèiem també, parlàvem del contingut, però hem de parlar del continent. I ho hem de fer amb la regidora encarregada Imma Morales, Serveis Socials. Ens pot parlar d'aquesta finalitat, d'aquest nou centre d'acollida. Benvinguda, molt bon dia. Molt bon dia. Imma Morales, en què consistirà o què serà aquest nou centre d'acollida? Primer, el que vull és tranquil·litzar els veïns, no? Perquè és molt important, que jo entenc que és un centre que està al carrer Unió, que està dintre d'un bloc de pisos, i que els veïns potser estan una mica espantats, però dir que parlem d'un centre d'emergència habitacional. En aquest centre hi hauran famílies com nosaltres, com ells, que per desgràcia la vida t'ha anat malament i en un moment donat de la teva vida, doncs, t'han fet fora de la teva casa i mentre, o no pots entrar al teu pis, i mentre això passa, o a través de la Generalitat li concedeixen un pis de lloguer social, aquestes persones podran viure. Però parlem de famílies com tu, com jo, famílies normals. Mai parlem de persones que tinguin problemes de drogues ni d'alcohol. Per això hi ha altres institucions i nosaltres en aquests casos no entrarem. Perquè són persones que estan malaltes i que necessitarien un metge. I en aquest cas nosaltres no estem preparats i hi ha altres institucions que ho han de fer. Per tant, que tingueu clar que són famílies o persones com tots nosaltres, dir-li als veïns que estiguin tranquils, que no són persones que tinguin cap drogodependència i que és un espai que realment necessitàvem, no? Un espai que necessitàvem, sobretot ara. L'altre dia estàvem per divendres passat, estàvem parlant aquí en aquest mateix espai amb el senyor Barreto, del coordinador del DISA, i ell ens deia que pujaven les necessitats un 10% i baixaven un 10% els ingressos que hi havia, o els recaptes que hi havia. Per tant, estem en un moment de màxima fragilitat. Regidor, vostè ho deia, són famílies com vostè i jo. Ens podem trobar en segon moment amb una situació d'aquestes característiques donades els alts i baixos que fa l'economia avui en dia. La veritat és que sí, bueno, aquest centre ja tindria que haver estat, eh? El que passa que, per desgràcia, la primera licitació va quedar deserta perquè va donar la casualitat de la guerra d'Ucrània, la pujada de tots els materials, i entenc que quedés desert. Ara ja ho tenim licitat. És un espai molt, molt, molt pensat per part meva i per part del meu equip, perquè volíem un espai on les persones es sentissin bé, però no còmodes, he d'entendre. És algo transitori i que no s'han de sentir com a casa seva, perquè la finalitat és que estiguin durant un temps i tinguin que marxar, no que vulguin quedar-se. Quin temps seria la mitjana o idònia? Clar, això no ho sabem, perquè segons el cas de cada persona, pot ser un mes, pot ser una setmana, pot ser, per exemple, ara estem a la onada de fred, no? I nosaltres, quan hi ha una onada de fred, antigament, a través del DISA, activem un dispositiu, que ara, per desgràcia, no pot ser, i ho estem fent a través de la Casa Rosa, però, per exemple, persones que sí volen conviure al carrer, però que quan fan una hora de fred, doncs que puguin anar i puguin dormir durant un dia, dos dies, quatre dies, no? O famílies que en un moment donat, doncs, mentre se li està tramitant la taula d'emergència de la Generalitat de Catalunya, doncs potser triguen un mes o triguen vuit mesos. Clar, però són estades curtes, mentre o persones que les han fet fora de la seva casa i mentre es poden llogar una habitació que tinguin el recurs de no estar al carrer, no? Perquè, per desgràcia, amb les pujades de les hipoteques i com està la vida, moltes famílies que ja anaven justes, ara és una bogeria, no? Les que ja no arribaven, ja no arriben. I molta gent pot arribar a perdre la seva casa. Famílies com tu i com jo, que potser pagaven 900 euros i ara pagaran 1.300, i els interessos segueixen pujant, i per tant és inviable, no? O que tenies un lloguer abans que eren de 500 euros i ara, pues, te l'han pujat i és de 1.000 i no es poden fer càrrec d'aquest lloguer. I potser han d'anar a una habitació i no mentre surten altres coses. Per tant, per al poble era molt important. Molt important tenir aquest espai, molt important sobretot perquè a dia d'avui no tenim res. Només tenim el que és la Casa Rosa i tenim uns hostals contractats que estan fora de Premià de Mar. Els hostals de cara a l'Ajuntament surten caríssims, però a més és que no és l'idoni per a una família, perquè els nens no han de sortir de Premià de Mar, han de poder estar en un puesto que estiguin dintre del poble per no despendre's de les seves amistats, dels seus amics, de l'escola, i per això era molt important, no? I bueno, aquest espai, dic que hi haurà alguna habitació que potser serà individual, però que la majoria seran habitacions
entre 4 i 8 places, que és el que diem, no? És perquè estiguin bé, però no còmodes, perquè no és casa seva, és un lloc de transició momentani. Hi haurà una cuina, on hi haurem diferents neveres, cada usuari tindrà la seva pròpia nevera per poder fer-se el seu menjar, o en cas de que decidim, potser hem de portar, li donarem una carmanyola, no? Això ja en cas de cada de treballadora social que decideixi de l'usuari. Espais comuns, que puguin, pues, el dinar o espais per fer deures als nens, i això és molt important. Lavabos també seran comuns, no hi hauran individuals, seran espais perquè puguin gaudir, i amb la calefacció, amb una persona que estarà allà 24 hores perquè tot sigui perfecte. I com serà un espai molt gran, perquè segurament hi haurà entre 28 i 32 places, no descartem que ens trobem que a nivell de comarca, molts pobles, pot ser Mataró, perquè té centres però estan tots assaugits i estan plens, o no sé, o algun poble de Premià, Vilassar, que potser llogar alguna habitació per aquests pobles i fer un conveni que també ens ajudaria a mantenir-ho mentre no ho tinguem ple. I també ajudar els pobles de la comarca, no? Com un espai de referència, perquè a dia d'avui no en tenim cap. Només tenim els albergs de Mataró, que a dia d'avui estan plens, i quan vols anar-hi, pues, per desgràcia, no tenen espai, no? Per tant, a banda dels usuaris que hi puguin haver de Premià de Mar, també es podria estendre a nivell comarcal si hi hagués algun conveni que així ho reflectís. Estem parlant de 28 o 32 persones. És l'espai recomanat per les instal·lacions del carrer Unió? Bueno, jo crec que sí. Ara has de pensar que les obres es fan en funció, que no és que s'afegi una xapuza, que comencem de zero, ho fem especialment perquè sigui un espai d'emergència habitacional, que serà la segona planta, perquè la primera planta el que fem és un magatzem gran, perquè ens trobem moltes vegades que les famílies, pues, quan les desnonen, no tenen on deixar el llit que tenen, o no tenen on deixar les maletes, o no tenen on deixar objectes que li tenen molt de carinyo, no? Per tant, a la planta baixa hi haurà un magatzem on aquestes famílies podran deixar, entre cometes, les seves coses, no un pis sencer, però sí el més important per ells, perquè després, quan comencin amb una nova etapa, amb un nou espai, pues no s'hagin després de tot el que ells necessiten, no? Perquè és molt important, no?, donar caliu a aquestes persones, que parlem de persones, torno a repetir, com tu o com jo, que a vegades la vida et va malament i penses que no cauràs, i pots caure i ser una d'aquestes persones, i el que volem és, pues, que això, que estiguin bé, que és un espai on ells puguin fer la seva vida, on els nens no notin, no?, que estan passant una mala època, perquè, per exemple, quan estan a un hostal no és el mateix estar a una habitació que poder tindre uns espais, pues, per poder jugar, uns espais per menjar, uns espais on que siguin compartits. No tindré que sortir del teu poble amb els teus amics, amb la teva gent, amb la teva família. Per tant, tranquil·litzar els veïns per una banda, per l'altra banda veiem que és un espai polivalent, i per les famílies, en les quals hi haurà també aquest espai de magatzem per aquells estris que un pugui tenir en el seu moment i que després, al llarg de la normalització de la seva vida, pugui utilitzar o reutilitzar novament, i que ha de ser un espai transitori, però que encara no el tenim fet, i que les obres començaran, es deia ahir Antoni Subirà, d'aquí 2 o 3 setmanes. Per quan està previst que tot això, que veiem que és tan necessari ara mateix, però que encara no el tenim? Pues la veritat que ja m'agradaria que fos ja, no? Però jo, sent positiva, 8 mesos, sent positiva. Perquè has de pensar que després no és només fer les obres, sinó després s'ha de nutrir, s'ha de gaudir, pues, de tot el que són els paraments de la llar, els estrics, s'han de fer unes normes per conviure, perquè això és molt important, que les persones que convinguin han de complir un pla de treball i unes normes, perquè no deixa de ser un espai de convivència. Per tant, és important que nosaltres ja estem treballant amb aquestes normes, i ja et dic, si tot va bé, 8 mesos. Però, bueno, abans d'això tindrem l'espai de la Mercè, que ja el tenim gairebé, eh? Explica'ns com serà aquest espai de la Mercè que tenim gairebé, perquè de moment no tenim res, però tot el tenim a tocar. Pues res, mira, l'espai de la Mercè ja s'ha acabat, només es falten els llits. O sigui que és molt important, i algun parament de la llar. És un espai petit, és un espai transitori, ja vam parlar amb els veïns, és un espai mentre s'acaba el carrer Unió. Aquest espai, una vegada que acabi la reunió, es destinarà a altres coses. És un espai de 3 habitacions amb 9 places.
Aquest espai no té cuina, però sí que té un menjador, té dos lavabos, està preparat per persones amb alguna disminució o amb cadira de rodes i aquestes coses que també puguin anar-hi, tant com aquest com el carrer Unió, tant les dos. I és un espai que té, diguéssim, com un petit office, cuina, que hi haurà un microones, hi haurà una nevera per escalfar menjar, però no és per cuinar. I també doncs aquest espai, si tot va bé, començarà abans d'un mes a funcionar. Estem esperant que ens arribin el parament de la llar i els llits i bueno, doncs, poder portar aquestes persones, no? Que a dia d'avui doncs, estan a un hostal i no, que no és el més adequat ni econòmicament per l'Ajuntament, perquè els hostals, per molts convenis que tinguis, són caríssims. Per tant, com a prova pilot serà aquest espai de la Mercè, amb tres habitacions, al voltant de 9 persones que podran acollir. Hi haurà aquest office en el qual es podran fer els seus menjars i també hi haurà lavabos adaptats, etc. Bueno, fer menjar no, escalfar-lo. Escalfar-lo. Perquè aquestes persones segurament el que farem és que les derivarem al Casal Benèfic o a l'Aula Respir, que aniran a dinar o portaran carmanyola. Ja hi ha aspirants per aquestes 9 places? Pues sí, per desgràcia tenim diversos aspirants. No és que a dia d'avui ja tenim un parell de persones que estan a un hostal i a la que pugui funcionar pues, passaran cap aquí mentre s'arregla la seva situació, però torna a dir, no és per persones amb problemes de drogues, d'alcoholisme, amb problemes psiquiàtrics. Nosaltres d'això no ens hem d'encarregar perquè no estem preparats, no som metges. Aquestes persones tenen que anar doncs, a part de la Generalitat o de l'Estat amb uns altres recursos. Són per persones com tu, com jo, que la vida els ha anat malament i en un moment puntual, mentre la seva situació s'arregla sempre dintre d'un pla de treball seguit per una assistenta o un educador social, han de passar una temporada i puguin estar un lloc còmode, un puesto maco i que no tinguin que patir no, per trobar-se al carrer. Per tant, d'aquí unes 3 setmanes podem ja informar de que aquest centre de la Mercè estaria inaugurat i que després, una mica més tard, això sí, amb aquesta demora d'uns 8 mesos, degut també a aquestes obres que s'han anat endarrerint, puguem tenir ja aquest centre del carrer Unió. Regidora, moltíssimes gràcies i molta sort en aquesta tasca. Pues la veritat és que sí que tenia moltes ganes i es necessita premiar de mar. Gràcies.